enseñó mi padre a coger bien la escopeta. Així comença Diari del Caçador, presentat per Marcos Calvo, Àlex Pont i Pepe Moreno. Dale a tirarle arpa con la luna llena, a meterle los cartuchos, a ponerme la canana, a ponerme la canana y a meterme en la laguna. Bona nit des d'ací del Diari El Caçador. Som Marcos Calvo i comencem un altre divendres en el nostre programa Diari del Caçador, en News FM 98.7, ja que som la vostra veu i tenim que estar tots units per a defensar la nostra casa. Avui, en la nostra tertúlia, tenim l'honor de tindre i el plaer de comptar en la presència del nostre president de la Federació de la Comunitat Valenciana, don Vicent Seguí. Bona nit, don Vicent. Bona nit. Com tots els divendres, contem també en la companyia del nostre company Àlex Pont, que es dona per les notícies més destacades. Bona nit, Àlex. Hola, bona nit a tots. I també, com és habitual, tindrem el nostre espai del veterinari Pedro Suany, col·legiat 1265 de València, i que ens donarà els seus consells i tot el que n'hi ha que anar fent i per almenys sempre estar un poquet al tanto de les nostres mascotes i dels nostres animalers que tant ens ajuden i ens fan la companyia en la casera. Després ja passarem el que és fins a finalitzar, com tots els divendres, el nostre espai de vela llatina, du de la mà de Batiste Granero i de Sandra Cabrelles, president de l'associació de vela llatina de Silla. I en fi, que avui tindran, també anem a tindre el plaer de tindre així, que ja en queden pocs, molt poquets, i és algo molt valencià també, a don Paco Gil, mestre d'aixà. Mestre d'aixà és, molts també a voltes es diguem com a calafater, el coneguem per el nom de calafater. És el constructor el que fabrica el que és les nostres barques típiques de l'Albufera i els barquets. Bé, ara dir també el que és que no se fem responsables de tot aquell, de lo que diga cada un que es faci càrrec de lo que diga. Vull dir, així, responsables pocs. També passem a donar el telèfon per si alguna persona ara a la tertúlia que tenim en el senyor Vicent Seguí vulgui entrar en directe per si vol fer-li alguna consulteta o qualsevol pregunteta, automàticament li donaríem pas. És el 637 655 591. 637 655 591. Bé, ara, en el permís de Vicent, donaré pas a Àlex que ens diga també un poc les notícies de lo que han hagut, els events que han hagut i tot en aquests dies, que ens les resumisca, i si volem comentar entre notícia i notícia, ens dona una pincellaeta de tot, perfecte. Avant. Vale, pues comencem. La subhasta del vedada de Sueca arreplega 145.000 euros. El Centre Municipal Bernat i Baldoví de Sueca ha acollit la subhasta de replaces per a la temporada de caça d'aus aquàtiques al vedada de Sueca. La quantitat recaudada enguany ha sigut de 145.000 euros, una xifra que supera en 8.000 euros la de l'any passat i que apunta a una remuntada. Així, aquesta recaudació ha invertit la tendència negativa de les 4 últimes subhastes en les que les xifres disminuïren any a any. La replaça més cotitzada ha tornat a ser la 10 del Coto Nou, adjudicada en aquesta ocasió per 9.200 euros, 1.800 euros menys que l'any passat. Li segueix la 9, una replaça adjudicada per 8.100 euros, xifra també sensiblement inferior a la darrera edició. El consellero d'Agricultura, Salvador Campillo, s'ha mostrat satisfet per el resultat de la subhasta i ha assenyalat que ha sigut un èxit pese a que algunes replaces que tradicionalment sigueren ben cotitzades no s'han adjudicat per grans quantitats perquè tenen l'aigua a nivell de cria per la voluntat de la comunitat de regants optimitzar els recursos hídrics de la sequia. Això estava content l'altre dia el senyor Badia, el que tenim de delegada aquàtiques, de que estava allí el dissabte en el camp de Cullera, al Cisne, i estava molt content i molt d'això de caputxat, no? Això què te mereix? Home, la valoració és positiva.
no sols per el tema de que haya pujat el tema de les subhastes en el tema dels vedats, el qual demostra per si mateixa que, bueno, estem eixint un poquet de la crisi, això també va ajudar al sector cinegètic per a que, bueno, poquet a poquet, aquelles persones que per lo que siga s'han tingut que apartar per cobrir unes necessitats prioritàries a les seues aficions, bueno, també parlarem en els armeros i, efectivament, país que n'hi hagi un repunte en el que és la compra de munició i n'hi ha una expectativa millor, tot això, per supost, a la federació i a mi personalment m'agrada, plena de satisfacció per lo que suposa aquest punt d'inflexió que estava parlant la notícia. Claro. Molt bé. A veure, canviant de vedat. L'ausència de dos quadrilles va moderar la pujada en les subhastes del vedat de Silla. La subhasta dels puestos de casera del vedat de Silla torna a registrar una xifra rècord, tant d'assistents com d'ingressos, en la que cada vegada més aficionats veuen la tan ansiada recuperació dels preus que la crisi deixa per terra. La subhasta recaudà quasi 6.000 euros més que l'any anterior, quan la xifra es va disparar al passar dels 86.520 euros de 2013 als 125.145 del 2014. Enguany la quantitat que es pagà per la vintena de puestos de caça aquàtiques de l'Albufera a plegar als 130.821. El puesto més car de tots torna a ser una vegada més el 12, que es troba enmig del vedat de Silla. En 2014 el puesto va ser per una de les quadrilles que el divendres no acudiren a la subhasta. Entonces pagaren 14.008 euros per ell. I enguany ha sigut per una aficionat local que ha desembolsat 15.965 euros per aconseguir el puesto, que ara tenim així, que li farem una entrevisteta el mateix dia i anem a escoltar-lo. Bon dia, des d'ací de les piscines, de l'Albera de Silla. Així tenim a Manuel Clavijo, que ha tingut ahir el tira i afloja, quedant-se un dels puestos dels més importants que avui per avui té el Vedat de Silla. Bon dia, Manuel. Hola, bon dia a tots. Com ha sigut aquesta lucha de puestos? Perquè, clar, totes les quadrilles venen un ànim i un capital i sempre és un poquet, ha sigut un poquet tens ahir, que ho puja, la treballa, i aquesta tensió com la transmet, perquè els nostres oients i els que ens estan veient senten que és sempre sana, però és una guerra ahí que amunt, avall, com us ho transmetisses? Bueno, això és que arriba un moment que saps més o menys la gent el capital de què disposa i te fas una idea segons el que costava l'any anterior i si ha sigut un bon any o un any de rodín. Claro, así ya se sabía que a partir de 10 o 11 es lo que la subasta está demostrando hasta ahora, que puestos anaven lo que portava la gent les quadrilles hasta 12. Yo sabía que a partir de 12 quedarían pues 2 o 3 cuadrilles. Claro, así lo que pasa es que lo que se está demostrando es que de un puesto més normal, però bo, a de lo que considerem el top 10, pues son, a lo millor la diferència són 2.000 euros. Claro, esos 2.000 euros per un puesto més bo, pues jo soc dels que pensa que per 2.000 euros més val la pena gastar-se. Correcte. Són estratègies que totes les quadrilles se van fent per optar a tindre un puesto. Està clar que són molts anys el que veniu, perquè sempre som en aquest món, som pràcticament els mateixos, i tots sabem d'alto baix, sempre ja tenim més puestos preferits o sabem sempre les quadrilles està on apleguen. Vale. I hasta sí. Pues bueno, encara que alguns després s'aixecaren la discreta pujada econòmica del passat divendres a la competència que provoca que el Vedat de Sueca es fera la subhasta el mateix dia, que es va fer de 9 a 11, mentre que així ja començaren les 11:30, el president de la Societat Local de Caçadors, José Mostieles, va al·ludir a l'ausència de dos quadrilles per explicar el tímid increment recaudatori. Bé, ahir també tinguérem No, n'hi hagué una recaudació comparat amb els altres anys. Ahir també, igual que el Vedat de Sueca, el Vedat de Silla també va tindre un increment molt bé, un event molt xulo, se fa tots els anys, però aquests últims anys sempre havia hagut una decadència, no? I enguany sí que s'ha vist el que ha pujat, no? Ha pujat i les quadrilles molt contents. Més a part tinguérem que, perquè quan diguem també en l'entrevista també dic que ens sentiran i ens veuran, és perquè com fem els nostres vídeos, entonces en el Facebook, en la nostra pàgina de Facebook, que ho podran veure, i també tinguérem entrevistes que la van fer a l'alcalde de Silla, en el qual també ens digué unes paraules molt importants. Ell no és caçador, però sí que és el màxim responsable, és el que recollís aquest capital. I entonces és el que ens va dir, que
que ell està pues, a favor d'això per un motiu que és el que gràcies a aquest capital pues, n'hi ha un munt de camins en la Marxal que se reparen, un munt de sèquies i se fa pues, una faena que al fin i al cap pues és deguda al caçador, no? Vicent? Que és sí. Molt important, que és el que últimament ves tu també molt marcant en que el caçador no és abatir, sinó és algo més. Efectivament. A mi està sorprenent-me gratament perquè n'hi ha molts, sobretot els representants públics en els llocs rurals, sí que coneixen perfectament la tasca del caçador. Tots, sobretot els alcaldes més lligats o consellals o tota la gent que està en les zones agrícoles pues coneixen el que és la tasca del caçador, la coneixen perfectament i saben la col·laboració, l'impacte que té l'actuació del caçador en el monte. Nosaltres estem fent una política sobretot de difusió a la societat, que també calen els representants públics, que és molt important, evidentment, el que estem fent. Què és el que fa el caçador? El que fa el caçador és cuidar el monte. Cuidar el monte efectivament, per treure després un rendiment a la seva afició, però lògicament això beneficia a totes les espècies que n'hi ha silvestres. Nosaltres vam fer un estudi, vam fer una avaluació de tots els desbrozos que fem en el monte, que ens ajuden també ajuden a lo que és la lluita contra els incendis forestals. Fem una labor de recuperació de terrenys agrícoles abandonats en una agricultura totalment ecològica, i quan sobretot venen les èpoques més dures, que és l'estiu, com hem tingut un estiu molt dur, són mils de litros d'aigua que hem estat repartint per tot el món perquè no sols les espècies cinegètiques puguen sobreviure a aquests climes tan durs, sinó que també totes les espècies puguen beneficiar d'aquesta tasca. Correcte, així és. Vale, seguim. La Real Federació Espanyola de Caça es reuneix amb el director general d'Esports. La Real Federació Espanyola de Caça, representada per el seu president José Enrique Sánchez i el seu secretari general Óscar Jurado, s'han reunit amb el director general d'Esports Óscar Greffenheim al Consell Superior d'Esports. A aquesta reunió s'han tractat assumptes de vital importància per la Real Federació Espanyola de Caça. José Enrique Sánchez Velázquez presentava al director general de les seues credencials com a nou president en funcions de la federació i abordar en aquest encontre la situació actual de la federació i les importants accions a realitzar per revitalitzar la federació i posar en marxa tots els assumptes que estan pendents de resolució. Óscar Greffenheim, és que té l'apellido difícil, sí. Anem a perdonar, però... Óscar Greffenheim mostrava una disposició als dirigents federatius per resoldre, després de diversos anys, la problemàtica d'una de les federacions més importants d'aquest país. La Real Federació, després de l'encontre, espera mantenir una via comunicativa oberta amb el Consell Superior d'Esports mitjançant per la Direcció General d'Esports. Bueno, d'ahí no sé si vols apuntar alguna cosa. També tinguem el que és la competició en tir olímpic, en plats i tal, que no s'ho tiraran arrere. Sí. El tema de la Federació Espanyola, jo crec que els oients tots volen escoltar alguna cosa, què està passant en la federació, què ha passat. Exacte. Jo crec que és un bon punt per a parlar un poquet del tema. Jo volia, de manera prèvia en aquest tema, la veritat és que a mi me dol en l'ànima veure quan en uns moments complicats, diguem, d'incertidumbre, una federació com és la Federació Espanyola, de la potència que ha tingut i que espera que en algun moment torni a tindre, que la té en la seva mesura, actualment presenta una divisió en la qual hi ha unes federacions que s'han apartat de lo que és la federació, de les directrius de la federació, han suposat ara mateix unes dificultats econòmiques de la federació i tot això està dificultant en gran mesura la capacitat de gestió que pot tindre la Federació Espanyola. Jo sempre dic el mateix, per a què anem a inventar coses noves si ja n'hi han inventades? En independència d'això, si n'hi ha discrepàncies, jo crec que totes les coses s'han de resoldre en el seno de les institucions i quan hi ha algun problema o n'hi ha alguna diferència, n'hi ha uns òrgans democràtics que així estableixen les normes per a poder manifestar les dissensions que puguen haver en el tema de la federació. La reunió, sabeu que ara n'hi ha el que jo
marca un punt d'inflexió, ha hagut un canvi en la presidència de la Federació Espanyola, Andrés Gutiérrez Lara ja no és el president, ha sigut inhabilitat pel Consell Superior d'Esports. Correcte, està publicat, vull dir, ho sabem tots. Sí, però si així estem, anem a parlar clar. I ara, això va ser conseqüència del tema de les famoses eleccions, no? Si voleu, us faig una xicoteta recapitulació de lo que va passar. No? Jo crec que en l'any 2002 n'hi ha eleccions a la Federació Espanyola i democràticament es munten dos grups de dos candidats, no? Que van aglutinar a una sèrie de federacions. Normalment això sol passar, no? Una federació apoya uno, o sea que normalment passa un poc com els grups polítics, no? Correcte, és quasi diguem que la disciplina de voto més o menys funciona també en aquest aspecte. Pues hi ha unes eleccions que en el 2002 se produeixen i donen en una victòria molt ajustada, les coses conforme siguen, Andrés Gutiérrez va revalidar la seva posició com a president de l'Espanyola. A partir d'ahí es manifesten una sèrie de discrepàncies i una sèrie d'impugnacions i se presenten i una a una van, la Federació Espanyola va traient-les endavant el Consell Superior de l'Esport fins a que l'any 2014 hi ha una sentència després de l'últim recurs que dona per anul·lades les eleccions. En aquest interval de temps, del 2012 al 2014, aquestes federacions que havien apoyat a l'altre candidat s'inixen de lo que és l'aportació econòmica a la Federació Espanyola. Això suposa el que estem comentant, una època de crisi. Durant aquests 2 anys, la justícia, o sigui, tots els òrgans administratius estaven donant la raó a la validesa de les eleccions. Correcte. Del 2012 al 2014. Aleshores el que no podíem tampoc és posicionar-nos en contra d'unes resolucions que estaven donant la raó al procés electoral. Bé, en el 2014, hice esta sentència i a partir d'ahí Andrés Gutiérrez el que fa és convocar les eleccions, estan les discrepàncies de què censo agarrar, si el censo del 2012 o el censo actual que n'hi ha la gent que està federada, i ahir hi ha una sèrie d'impugnacions i se suspenen de nou pel Consell Superior de l'Esport. A tot això, el Consell Superior de l'Esport ha interpretat que les coses no estaven fent-se bé i ha inhabilitat a Andrés Gutiérrez Lara. I aquesta és la situació. El que ha passat ara, la reunió que han tingut el Consell Superior de l'Esport, jo vaig parlar amb el president, el secretari, i el que estan és intentant habilitar ja la definició de les eleccions ja definitives. Anem a veure si això s'aclareix i ens presenten els candidats que tinguin que presentar-se, que tinguin que votar els que tinguin que votar, perquè la veritat és que això és un poc mare magnum. Molts es preguntem com pot ser que, dins d'unes votacions, la gent que no ha estat contribuint, no ha estat federada, que puga votar, encara que està en el 2012. Entonces, ese galimaties, que el resolga qui tinga que resoldre, conforme sí que ho acatarem, no tenim cap de problema, i el més important és que, a veure si d'una vegada n'hi ha isca el resultat que siga i els altres acatarem el resultat i tots han d'anar i a remar en el mateix lloc. No, i que per almenys puguen també a lo millor quizá a lo millor que tinguem algun suport d'ahir, perquè no sé si actualment avui per avui el suport que ens dona l'Espanyola a la Federació de Casa, a la nostra i inclús a les altres, però la que avui per avui ens atanya la nostra. No sé fins a quin punt tenim un apoyo o tenim algo. Vull dir, perquè la gent del Caçador se fa moltes càbils i diu, estos, aquells... No, anem a veure, l'Espanyola què ens dona? Clar, el tema és el que t'ha començat al principi. Si tu tens una estructura muntada per a un suport econòmic, quan era, si parlem en números, en 350.000 federats, i te quedes en la meitat, lògicament, o menys la meitat, la teua capacitat d'adaptació de colp patix. Si tu tens molts servicis a prestar, moltes competicions a atendre i resulta que l'ingrés o el suport econòmic de les federatives no poden suportar aquest nivell de gestió, doncs clar,
porta a que tingués dificultats en prestar aquests servicis que requerim. Evidentment, la Federació de Casa de la Comunitat Valenciana el que vol és una federació de casa forta que quan hi hagi un problema tingui un suport, sobretot institucional, per a defendre el caçador valencià i el caçador de tota la nació. Si això nosaltres notem que no n'hi ha un retorn en aquest sentit, evidentment no estarem d'acord. Claro, òbviament. Bé, doncs si seguim... Continuem, sí. Per últim, perquè així també donarem pas a la tertúlia en esta última. La llicència única interautonòmica de casa a punt en un mes. La ministra d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient, Isabel García Tejerina, firmà a principi d'esta setmana el conveni per a ficar en marxa la llicència única interautonòmica de casa, que estarà a punt en un mes i costarà uns 70 euros. Isabel García Tejerina subratlla les conseqüències positives que tindrà l'implantació de la llicència única interautonòmica de casa i pesca per al sector i medi rural, al favorir una major mobilitat dels caçadors i pescadors entre territoris. Així ho digué després de firmar en la sede del Departament del Conveni per a ficar en marxa aquesta llicència única, a la que s'han adherit les comunitats autònomes d'Astúries, Castilla i Lleó, Extremadura i Madrid, i el Magrama, i a la que sumaran en breu les d'Aragó, Comunitat Valenciana i Galícia. Fins ací el bloc de notícies de la mà de Àlex Pont. A meterle los cartuchos, a ponerme la canana, a ponerme la canana. Vale, i ara ja... Bé, doncs ara ja comencem en la nostra tertúlia i volia fer també un incís abans de començar ja en totes aquestes preguntes també que poguera donar-los ja que vam entrat el dia 12 entrarem sobre la veda en les pàgines del Facebook i tot el que s'ha vist i tot, donar-los també l'enhorabona a aquests caçadors que ha sigut un èxit, no? Pareix que la temporada ha tingut un començament molt bo i sobretot també per al tordet que també ens ha entrat. En fi, si vols dir-los alguna cosa també als nostres caçadors, com han començat i tal. Pues no, res, els nostres caçadors, el més important és sempre, quan parlem de cacera, nosaltres sempre parlem del tema de la seguretat, no tenim notificació de cap incident, jo espero que durant tota la temporada continuï així, estem fent un esforç molt important per part de la nostra escola de caça de donar varietat de cursos per temes de seguretat, és una cosa que ens importa molt, i també tenim interès de parlar en altres col·lectius que estan també en el monte i poder col·laborar en ells i poder coordinar-nos per a quan hi hagi una activitat que potser pugui tindre una miqueta de risc en el sentit de que una organització, com pot ser per exemple una monteria, una batida, un ganxo, coordinar-nos en mesures d'informació i tenim ara pendents diverses reunions en diversos col·lectius, no sols pel tema sinó també per el tema de la col·laboració que podem fer en via del mig ambient. Som més gent les que estem en el monte i crec que tenim que coordinar-se i traurem moltes coses. M'he anat un poc de la pregunta, però l'inici de la cacera... El balanç que ha sigut el primer dia de caça ha sigut. Jo crec que la gent està tots contents. Primer no ha plogut, la gent ha pogut eixir, que saps que el primer dia de caça moltes voltes mos plou, i la gent ha disfrutat. Jo, la veritat és que personalment no vaig tindre molt bona sort, vaig anar a dar-les perdudes, no les vaig veure, però esperé. Però la gent l'ha disfrutat, eixit en els seus gossets, que és el que les agrada, eixit en els gossets, han almorzat amb els seus amics, després d'acabar la jornada s'han contat les seues vivències i s'han fet un aperitiu i això és el món de la cacera. Correcte. Eixir al món i disfrutar d'ell. És aquesta vivència, aquesta germanor que n'hi ha en totes les quadrilles, claro. Si és que és aixina. Bé, doncs anem a començar. El balanç que fa del primer any al cap de la nostra federació de la Comunitat Valenciana, quin és el seu balanç? Ha sigut un any de molt d'anàlisis i està sent un any de molt d'anàlisis. Anàlisis que a mi m'agrada molt en totes les tasques que m'emprenc, analitzar un poc com està tot, sobretot en àrees de millorar. Un anàlisi també per a conjuntar un equip, una junta directiva, estem molt cohesionats. Una de les pautes que es van plantejar quan vam crear l'equip de govern era vertebrar la Comunitat Valenciana, vertebrar la Federació de Caça de la Comunitat Valenciana. Sabeu que tenim 3 delegacions i moltes voltes veiem que havíem estat ja parcialment dedicats al tema de la federació,
que vivint un poc aïllades, no? I el que m'ha proposat des d'un primer moment i s'ha proposat l'equip de govern és que n'hi hagi una sintonia i que n'hi hagi una comunicació des del punt de vista del personal, directius, clubs de caçadors. Anem a fer una sèrie d'activitats per a que la gent es conega, perquè és molt important que la gent es senta representada baix un paraules, no? I el que no pot ser és veure tres paraules. Hem de dir un paraules fort, que és la Federació de Caça de la Comunitat Valenciana. Som la segona federació esportiva de la Comunitat Valenciana, després del futbol, i quan més cohesionats estiguem, més important serà. Aquest anàlisi ens ha portat també a aprendre molt del que s'havia fet, a intentar corregir aquelles cosetes que nosaltres vam considerar que estaven malament, i a base de treball, intentar arribar a l'últim club de la Comunitat Valenciana. Som vora 600 clubs, som molta gent, moltes dispars opinions, de tots els campionats, de totes les accions, de totes les comarcals que hem anat, que s'han fet per tot arrel de la Comunitat Valenciana, s'han emportat coses positives pel caçador, i el que vull és això, que el caçador s'active. Caçador, som un col·lectiu que moltes voltes ens han tildat d'individualista, així al monte, soles, a caçar, tal. Però jo crec que el caçador, a poc que li expliquem lo important que és la unió baix la Federació de Caça de la Comunitat Valenciana i a entitats superiors, jo crec que quan esperen que no n'hi hagi alguna dificultat, serà molt més fàcil tindre una resposta i un recolzament positiu per a qualsevol circumstància. També han tingut algun xicote batxe, per dir-ho d'alguna manera, el que és la delegació de Castelló, vull dir, han tingut ahí... Bueno, són ajustos. La delegació de Castelló, ha hagut un delegat de Castelló, donat una sèrie de circumstàncies personals, se va complicar un poc el tema i el que han pres és van tindre que analitzar el tema i prendre decisions per a que no s'erosionara ni molt menys el que és la vertebració de la Federació de Caça de la Comunitat Valenciana. S'ha solucionat, tot l'equip continua, salvo el que és el delegat, que era Ivan, i endavant, tots endavant i tots a remar el mateix. Correcte. Perquè ara, en el que és el nou objectiu que se marca ara pel pròxim any, quines perspectives, en quin estat, perquè també hi ha rumors, sobretot d'anys passats, de com està la situació de la federació, que si té, que si no té, que si pot, que si no pot... Què mos pots dir al respecte? Perquè hi ha molta gent caçadora i diu, si és que els de la federació estan, vull dir, sempre havia hagut ahir un vel, una tela que no mos deixava veure coses, no? Doncs el que jo també vull és que transmetisc el caçador, el que també estem nosaltres com a diari El Caçador transmitint des del nostre Facebook, no? El que sou un grup de persones que esteu luchant ahir per la nostra federació, que sou els que mos representeu, és que mos intenteu que no perdem el poquet de caça que avui mos queda, perquè n'han perdut a muntó. Entonces, dir-nos un poquet, que neteges un poquet d'això, perquè sé que l'any ha sigut molt dur, sé que està seguint dur, i en fi, el que puga el caçador confiar en aquesta candidatura que tenim, i en tu, Vicent. Molt bé. Jo el que sí que demane un poquet al federat és una miquiua de paciència. Moltes voltes, l'ànsia, inclús a mi m'ha passat, jo veia que n'hi havia coses que n'hi havia que canviar i quan vas a canviar-les, moltes voltes te fas dir, no puc anar tan a pressa. Encara no portem un any de legislatura i jo sé que hi ha gent que té moltes urgències i jo crec que estem fent una bona tasca. Estem fent, és un any d'anàlisis d'estructures, hem canviat moltes coses, hem introduït moltes coses noves. Sabeu que tenim un nou gabinet de comunicació, que era una cosa fonamental, ens faltava el que tu estàs comentant, el federat no li arribava la comunicació. Què està fent la federació? Què és el que fa la federació per defensar la caça? Això per a nosaltres és fonamental. Tot el que, com sempre es diu, tot el que no es coneix és com si no ho feres, correcte? Entonces, d'ahí
que totes les accions que vagin a fer-se a partir d'ara tindran una projecció, estem introduint molt més en el mitjà de comunicació. D'ací aprofite per donar-te les gràcies per donar-me aquesta oportunitat de parlar en tot el caçador valencià. I aquesta és una de les raons que tenim. Estem perfeccionant tots els servicis que té la federació, estem ubicant els servicis jurídics, el gabinet tècnic estem potenciant perquè els clubs tinguin totes les cobertures possibles. Anem a iniciar nous servicis, anem a servicis d'assessorament i qualsevol cosa o qualsevol necessitat que puga tindre els clubs i els federats, ahí estarà la federació. Estem lluitant perquè les cobertures en assegurances i tots aquests productes que puguen tindre tinguem siguin les millors del mercat. Hem aconseguit en col·laboració amb altres institucions que torne Expocaza, que és un event importantíssim també de referència pel món de la caça. Estem ahí, la federació està ahí. I tot el que volem fer ho volem fer des de la total transparència. Nosaltres tenim una assemblea que és soberana, que és la que li se rendixen tots els anys els comptes, però no n'hi ha cap de problema en que qualsevol federat que vulgui qualsevol tipus d'informació, estan les portes obertes per a que tot allò que puguin preguntar-ne, tenen el meu telèfon, em poden cridar a la federació, estic a la disposició de tots els federats sempre que el temps meu permetisca. Clar, si tinc que atendre als 40.000 federats, és un poc complicat. És un poc complicat, sí, però és ahí, per això, anem a veure, les gràcies te les tenim que donar nosaltres a tu perquè ens pugues directament des d'ací el programa a tots els caçadors explicar-nos coses que no sabem i saps que així té esta casa. Però és això, vol dir el que molta gent diu, és que damunt enguany l'increment d'aquesta federativa, vull dir, sempre n'hi ha uns punts ahí que tindran en compte, vull dir, ha sigut un increment que tampoc és molt gran, que tots els anys s'ha anat incrementant, anys enrere i exactament igual, però el que, per exemple, també tenim positiu és que tenim un departament del que és assessorament jurídic. També crec que, si no me fallen els comptes, que si una persona té qualsevol problema, encara que l'empara la federació, si després es té que fer algun juí, algun tipus de contenciós per mitjançant d'advocats exteriors d'ell, crec que fins la federació es fa càrrec fins d'un 70%, no? Vull dir, sempre n'hi ha unes coses que antes no estaven que dius, bueno, anem a veure, cavallers. A veure, si nosaltres, claro, el dir, vaya impopularitat, de fet, quan vam nosaltres actualitzar el preu de la llicència federativa, només arribem, doncs clar, impopular és. També tenim que tindre en compte que tenim la federativa de les més barates d'Espanya. Correcte, i això també. Però bueno, lo barato car és en funció dels servicis. Tu pots tindre una federativa molt barata, però és cara perquè total no reps cap de retorno. Per això dic jo que n'hi ha que tindre un poc de paciència. Tots els recursos que estem demanant són per a donar servicis als clubs i als federats. Així no n'hi ha ni trampa ni cartó, és que no n'hi ha altre objectiu. I tot això va en conjunt també d'una austeritat econòmica que arriba fins a l'últim punt de... Estem revisant, telefonia, estem revisant tots aquells gastos fixes que tenen les federacions, les delegacions, les estem revisant i esperem que aquesta situació econòmica un poc precària que hem arreplegat, que poquet a poquet puguem reflotar-la i endavant tots els, ja t'he dit, siga molt més còmode el prestar aquesta sèrie de servicis que al final jo crec que són fonamentals. Quan parlem de la federativa, jo sempre dic el següent, a més ho dic a molts dels meus col·laboradors de la Junta Directiva, dic que està bé que tinguem un segur de danys propis integrat en la llicència federativa, està bé que tinguem uns servicis jurídics que ens defensen en cas que tinguem un problema, està bé que els clubs tinguin un gabinet tècnic gratuït per tota aquella, diguem, parafernàlia burocràtica que necessitem avui en dia per gestionar un coto. Però jo crec que el més important és donar suport mitjançant aquesta aportació que estem parlant de 22 euros, o sigui que avui en dia ja t'he dit que és de les més barates d'Espanya, donem suport a una institució que està defensant els teus interessos. Una institució que necessita que siga forta, que tingui la capacitat de, si quan fa falta fer un informe tècnic, jurídic, etc., no tinguem que veurem-nos en dir no. Avui en dia, com sabeu, anar a l'administració o lluitar en qualsevol lloc necessites, com diuen els valencians, anar ferrat.
tens que anar ferrat a defensar Correcte. el teu. Entonces, tot això és el que dona suport per a que tu tingues la suficient independència econòmica, diguem així, per si en algun moment tenim que fer qualsevol acció. De l'altra manera, sí, tots amb molt bona voluntat podríem anar a molts puestos, però n'hi hauria una mínima capacitat de convocatòria, perquè tampoc tens mitjos per fer la convocatòria. O sigui que jo crec que el més important de l'aportació de que la gent es federe és per aquest tema, i sobretot que se senta orgullós de ser federat. Correcte. Això és l'important. I se senta orgullós i emparat, que és en este cas que estem dient. Perquè també, també tenim ahí un hàndicap, el que és en el canvi de govern que hem tingut, com està la relació en conselleria i el mig ambient? El passat, crec que la setmana passada, com n'hi ha tant d'actes, la veritat és que anem arrel de la Comunitat Valenciana i me perc un poc en l'agenda, tinc que anar mirant-lo, però vam estar reunits en el director general de Mig Ambient, que és Antoni Marzo, i en principi ens va tendir la mà en el sentit de que va reconèixer el que estem parlant, de la tasca que fa el Caçador en el mig ambient, i en principi anem a començar a treballar. Acabem d'aterrar, ells també inclús estan prenent possessió dels seus càrrecs, la setmana que ve tenim una reunió també al nivell en la conselleria, i nosaltres anem a contar el que crec que ja saben. A partir d'ahí, si n'hi ha la nostra predisposició és col·laborar i beneficiar, i el que anem ara és a defensar el nostre col·lectiu. Correcte, perquè no ens oblida també el seu pensament que tenen, no? I el que se diu, no? De que han entrat de cara, vull dir-te, de cara en el sentit de que no s'han negat mai a no amagar res, sinó ho han dit sempre que no estan molt en la defensa del caçador, no? Vull dir-te, això també és un problema, un hàndicap que avui per avui la nostra federació va tindre una lucha per demostrar-ho tot, com per exemple el que va ocorrir en el concurs de polleta d'òbvia, no? Tens que demostrar per els terratenientes que és una espècie que està fent uns danys a l'agricultura per fer d'aquest vent, no? Tenim que anar sempre ben ferrat, no? El que acabes de dir ara. Sí, també el que tenim que tindre en compte és un poc veure també les línies, no? Està clar que avui en dia tots els partits, tots els grups polítics tenen molta gent que poden agarrar un micròfon i manifestar-se. Nosaltres el que tindríem que anar és a la línia, diguem, a la línia directa, a la línia editorial, com si diguem, de lo que és l'administració, que al final l'administració legislativa en aquest cas, i veure també quines són les posicions de la gent que decideix, correcte? Entonces, a partir d'ahí, nosaltres, si n'hi ha col·laboració, n'hi ha entendiment, serem, com sempre, elegants, serem participatius, serem col·laboradors. Si per alguna circumstància les coses no són així, nosaltres tenim també els nostres arguments i les nostres capacitats d'acció que en un moment donat es poden donar, però jo espero que no, jo espero que n'hi hagi un bon entendiment i que a partir d'ahí a treballar. Perquè també n'hi ha una coseta, sobretot de la zona d'ací d'Aquàtiques, que molts caçadors que perquè hi ha molta gent que ni entra al Facebook, ni té ordenador, ni té... no té... És algo que no es va, no? Entonces hi ha molt de caçador que se'n va avall, parla ja de l'Albufera, de la nostra Albufera, de la Marxal, i diuen, redeu, enguany s'ha obert el dia 12. Normalment sempre en Aquàtiques sempre ha hagut un principi d'apertura, i molta gent també se queda un poquet dient, ui, per què? Per què ha passat aquestes coses? Per què ens han llevat i ser abans de l'oberta de veda en Aquàtiques? Són coses que s'han de treballar, no? I demanar les explicacions oportunes. Jo en el tema d'Aquàtiques te vaig a ser sincer, jo soc més de la muntanya, no? És que sou d'ací, de la zona de València, coneixeu més el que és la problemàtica de l'Aquàtica, però tenim representants en la federació que estan lluitant per això. Sabeu que en el tema de l'Aquàtica està el PRUG, està l'Albufera, n'hi ha una sèrie de normatives sectorials i particulars que remetixen, però el que és paradògic és que després es queixen els agricultors perquè n'hi ha mals de l'agricultura per les aquàtiques, no? Diguem, no me deixen controlar o no em deixen practicar la meva modalitat, que al final està fent un benefici per el que és l'equilibri en l'ecosistema de l'Albufera, i després m'estan restringint, no? És un tema que anem a treballar i a veure què és el que podem traure'n. Bé, doncs ara anem també a lo que és
la notícia que també, l'última notícia que ha donat Àlex, sobre la situació de la llicència interautonòmica. En fi, sé que encara està ahí la cosa bullint, no? Que encara falten punts i comes i encara està la cosa un poquet tensa, no? En fi, què mos dius de com està la situació? La llicència interautonòmica és una de les reivindicacions, jo crec que del món cinegètic, no? És el tornar un poquet als orígens de lo que era la caça en Espanya, no? Quan es podia, en una llicència de caça, anar a tot el territori nacional a practicar la teua afició. Per la qual és un pas endavant important, i ara falta que la voluntat de les comunitats autònomes siga integrar-se. Això funcionarà sempre que s'integren totes, perquè si no s'integren totes, o per almenys, jo per exemple, per la Comunitat Valenciana, si no s'integren les comunitats limítrofes, que és on, diguem, el caçador valencià acudeix a caçar, te la podràs traure, però si Castilla-La Manxa, que és el punt de referència, no entra, que jo espero que entrarà, claro, decaurà un poquet la funcionalitat de lo que és la llicència interautonòmica. La Comunitat Valenciana, esta matí està parlant jo en serveis centrals, crec que no està encara dit el que està signada, però que crec que falta la firma, em sembla que del president de la Generalitat, però vamos, la intenció està clara quan es va estar present el director general, i jo crec que és una bona notícia. Ara falta que per part de lo que és les comunitats autònomes signen una cosa que jo crec que és de rebut, no? El que no pot ser és estar com estàvem en 10 llicències de caça. Això són coses que deuen de passar a la història. Després, ja que estem en el tema de llicències, el que és la federativa i les llicències de caça telemàticament, això, perquè s'ha sentit de cosetes i tal, per també evitar el que són els desplaçaments i tal dels caçadors o de les societats, dels clubs. Això com està aquest punt? Mos pots dir alguna cosa de...? Pues és el que t'estava dient abans, tot no se pot fer en un any. Nosaltres estem ara, vaig a donar-te quasi una primícia, estem acabant la nova web de la federació, és una web tecnològicament molt potent que admetrà tots aquests tipus d'expedicions, de documents. També estem fent una revisió del programa informàtic, o sigui que estem, diguem, en tots els fronts, i jo crec que en poc plaç puguem acostar i que avui dia l'era de la tecnologia està per utilitzar-la, no? I nosaltres no anem a ser menys. Correcte. És un esforç que esteu fent ahir, que per això, cavallers, quan entrem en la pàgina de la federació, mos ís el que mos ís, perquè estan treballant per fer-ho millor i per donar-nos un servici major, no? Bé, el que són els cursos els cursos de l'escola de cacera de la federació, del de sorre, batides, en fi, que s'ha tingut una bona acollida també per als caçadors, no? Ja anant-se'n a aquest aspecte, què mos dius d'això, no? L'escola de caça, diguem, és una de les banderes que té la federació avui en dia. Tenim ahir un director, que és el nostre amic Albert Ituren, que és el que porta i lidera aquesta faceta. L'escola té, des del meu punt de vista, una doble funcionalitat. Una funcionalitat pedagògica per a tot el col·lectiu nostre. Nosaltres tenim que ser humildes. Jo el primer, no? Moltes voltes pensem que ho sabem tot. Jo, com casse des que tenia 14 anys, quasi a mi que va vindre ningú a ensenyar-me, sempre n'hi ha algú que te pot ensenyar alguna cosa. Legislativament, de gestió de cotos, de qualsevol, de control de predadors. Què passa? Que quan hi hagi una exigència legislativa, perquè moltes venen d'Europa, el que passa? N'hi ha que posar-se al dia ràpidament. L'escola avui en dia té una capacitat de resposta molt important. Hem fet el curs de predadors perquè n'hi havia una moratòria que tenia que posar-se en marxa, i a partir de l'any que ve el que no tingui el curs no podrà parar els llaços, com si parlant col·loquialment. En seguida vam fer un despliegue per tota la Comunitat Valenciana per a que ningú poguera quedar-se sense aquesta possibilitat. Que hem fet cursos de guarda, perquè també hi havia una demanda social important. Anem a fer l'examen del caçador. Correcte.
Anem a donar, a partir ja, crec que el mes de novembre, anem a donar ja primer la possibilitat de fer els primers cursos i, bueno, què passa? Exigències legislatives, resposta de la federació. I serà la següent pregunta que t'anava fent. A veure, però ja mos l'has contestat. Bé, i ara se n'anem també a lo que és, perquè ja que se van veure el dissabte en lo que és en Cullera, en el Cisne, en el camp de tir el Cisne, pues, sobre el tema de la presentació dels cartutxos de la Casa Azor. ¿Vale? I, en fi, estigueren provant-los, uns millor que altres. No m'ho recordes. En fi, què mos dius d'este suport? Perquè també ja estan haguent comentaris per ahir dels preus, de tot, en fi, però és, pues, vamos, també és una munició pues, alternativa, no?, que ens puga permetir, en fi, provar aquests cartutxos, què ens pots dir d'ells també, en fi, i el que estigui aquesta oportunitat de que, encara que siguin pues, un poquet més cars que el plom, perquè al fi i al cap el plom avui per avui és el millor, no?, el que tenim com a millor, però com estan aquestes normatives i aquestes coses, pues, tenim que anar adaptant-se, no? Pitjor podria ser que ens tinguin una munició 3 voltes més cara, no?, perquè no n'hi haguera una altra opció, no?, de fabricar. Entonces, pues clar, què mos dius d'aquest Perdigo i d'aquest esforç que està fent la Casa Azor? Bueno, anem a veure, tot el que siga innovació, alternatives per al món de la cacera, jo crec que deuen ser benvingudes. Anem a veure, avui en dia tenim prohibit el plom en els humedals. Pues, bueno, si n'hi ha una munició alternativa que ens pugui donar una satisfacció, segons m'han contat els que ho han provat bé, és una munició molt efectiva, molt còmoda i unes prestacions molt importants, pues, evidentment pues, siga benvingut. No? A partir d'ahir, pues, bueno, qui vulgui utilitzar-la, també, en certa mesura, estem preparats per el que estàs comentant. Si ve algun tipus de prohibició o alguna cosa, pues, que n'hi hagi allà en el mercat algo, pues, sempre serà positiu. Sempre positiu. Bé, i ja perquè ens queda molt poc de temps també, i és que se passa, voldria fer un munt de preguntes més, però en fi, ja tindrem temps de que pugues tornar. Ara ja saps el camí als nostres estudis nous que tenim en News FM. Pues hi ha una altra coseta que crec que és molt important, és el que està passant en els anticaza i en tot això. Com anem a defendre's? Quin plantejament és el que du el que és la federació? Com vas a enfocar tot lo que ens ve o lo que ens espera o lo que per lo menos ja estan haguent puntadetes com tinguérem en el campionat de tir de Colom? Anem a defendre'n en raons. Jo crec que el món de la caça té les suficients raons per defendre's. I el fet de que bueno, n'hi hagi opinions dispars, pues, evidentment, pues, sempre hi haurà i sempre hi ha hagut. Ara, d'ahir a que aquestes opinions dispars suposen una agressió o diguem, una posició inclús a voltes agressiva i hirent a lo que és el món de la caça, per això la federació no va permetir-ho. Però bueno, el fet de que n'hi hagi gent que pugui discrepar i que pugui dir que això pues, no està bé, tal, pues, bueno, respetem. El que passa és que nosaltres ho defensarem en totes les forces i defensarem el món de la caça i el món deportiu. Correcte, però anem a veure ja la federació, per ser més clar i més directe, la federació porta la idea de no quedar-se callat? Perquè fins a la fetge sempre s'han quedat callats els caçadors, sempre en totes les reivindicacions, en tot el que ha passat, sempre han dit callem i deixem-ho córrer. No, al revés. Nosaltres estem ara canviant la política totalment. Si hem contractat un gabinet de comunicació és per a respondre a tot el que n'hi hagi que respondre. El que no pot ser també és respondre a qualsevol. Correcte. O sigui, no pot estar una institució amb més de 40.000 federats respondre ante una protesta com el passat fa un parell de setmanes a Castelló, que n'hi havia allí 20 persones. Clar, la federació no va eixir a donar una resposta a un grup que és insignificant, o sigui que també tenim que tindre aquesta mesura de saber quan i com tenim que actuar. Correcte. Bé, doncs Vicent, estem aplegant ja l'últim minut, ja pots dir-te que es digues als nostres caçadors, en fi, que no sé, el minut és teu, que es digues el que vulguis transmitir-los tu des d'ací, des del diari El Caçador.
Pues moltes gràcies. Primer donar-vos les gràcies i donar les gràcies als vostres oients, que espero que continuen i que estiguen en programes com este, que es activen, sobretot els dies antes de la cacera, i en fi, pues que confien en l'equip de gestió, estem per treballar pel caçador i que tinguin una miqueta de paciència, que els resultats estan mirant-lo i van a veure-los ja. Vinga, pues en tot això, gràcies Vicent, i res, dir-los que als nostres oients que ara enseguida tornem en el nostre test del veterinari i moltes gràcies, Vicent. A vosaltres. Gràcies. ¿Te gusta la caza y la pesca? Tu lugar es Armería Casañ. Todo lo que buscas relacionado con la caza y la pesca lo encontrarás aquí. Reparamos y modificamos armas. Recuerda, armas, accesorios, munición, cañas, señuelos y carretes, todo lo que necesites en un mismo espacio. Armería Casañ, estamos en Avenida Blasco Ibáñez, número 12, Massanassa. Los amantes de la caza tienen su espacio en Armería Quinter. Ropa técnica, armas, accesorios y munición. Una armería donde adquirir novedades, armas clásicas y de segunda mano. Reparación de armas, restauración de maderas en diferentes acabados. Visita nuestra web www.armeriaquinter.com. Estamos en Avenida Ribera Baixa 151, Sollana. Armeros desde hace 50 años. Estàs escoltant Diari del Caçador. Bueno, ja estem així tots vosaltres. Altra vegada han despedit el nostre president, que en casa tenia que fer uns quants quilòmetres per a casa. Bé, anem ja a passar a lo que és l'espai del nostre veterinari, de Pedro Suany. I ahí anem, avant. Espai dedicat a les nostres mascotes. Presentat per el prestigiós veterinari Pedro Suany. Bé, bona nit, Pedro. Hola, què tal? Bona nit, Marcos. Pues res, el temps és teu, a veure què mos dius, què mos dus de nou esta setmaneta. Bueno, pues esta nit porte així un poquet, un xicot de resum d'un òrgano que és molt important i crec que és dels que menys importància li donem, que és la pell. Moltes voltes, pues, en el cas dels gossos, té unes funcions molt similars a de les persones. En la primera i gran diferència, no? I és que pues, ells estan coberts totalment de pèl. A diferència, bueno, llevant Alfredo Landa, que també està totalment ple de pèl, pues la majoria dels humans no, i en canvi els gossos, llevant 2 o 3 races, sí, i això és per una qüestió molt important i és de protecció. Així que anem a parlar un poquet d'aquest òrgano que moltes voltes és un gran oblidat i és essencial per a la vida dels animals. En primer lugar, pues, dir que és un òrgano que té prou de curiositats. La primera és que és el més gran de tot el cos. Molta gent, quan li preguntes quin òrgano creus que és el més gran, pues, la gent diu, pues, no sé, el fèmur, o tal. No, és la pell i té una superfície que si l'estenguérem més d'una taula se plenaria. Té unes funcions molt importants. Una d'elles, per supost, és la d'evitar les entrades de coses perilloses de protecció en definitiva dels òrganos que n'hi ha per dins. Una altra és que és un reservori d'òvia molt important en la pell. En el que se diu el teixit subcutàneo tenim les reserves d'òvia de les més importants de tot el cos. I la termorregulació, és a dir, la capacitat que tenim els mamíferos de suportar els canvis de temperatura. Això en els gossos no és tan important perquè una de les grans diferències respecte a les persones és que nosaltres eliminem el calor pel suor. En canvi, els gossos el fan pel jadeig. És a dir, els gossos pràcticament no en tenen glàndules sudorípares. En la qual, quan un gos
està treballant molt en estiu, en moltes temperatures, se té que prevenir el famós cop de calor. El cop de calor és una malaltia, és un procés molt perillós perquè els gossos perden la capacitat de termorregular, se fiquen en temperatures per damunt dels 41 i en aquest sentit es comencen a jadejar molt, el respiratori no té la capacitat de ventilar o de llevar el calor ixe i ja sabeu que moltes voltes ens trobem finals un poquet infeliços perquè un gos que ja no termorregula a nivell del cervell perd la capacitat sobretot de supervivència. Altres curiositats de la pell és que no totes les races tenen el mateix grossor. És a dir, tenim races en una pell prou grossa, com pot ser un pastor alemany, i gossos que tenen la pell molt fina, al revés de lo que pensa tot el món, com és el sarpell. És el gos que té moltes arrugues. La gent pensa que té la pell molt grossa. És un gosset que té la pell molt sensible, molt fineta. És molt prima, sí. Té un muntó de... El que té és molta grassa. Però l'epidermis, la primera capa, que diguem la pell, és molt fina. També una altra curiositat és que els gossos xicotets tenen menor superfície corporal en quant a la pell que els grans. Per això els grans termorregulen millor. Això per al gos de casa en principi no és molt important, però en la meva feina habitual, en la clínica sobretot a nivell de la cirurgia de les operacions, per a l'anestèsia és molt important, perquè els gossos grans mantenen millor la temperatura que els xicotets. Després de, un poquet dir les curiositats de la pell, m'agradaria aprofundir un poquet en dos grans classificacions que tenim, sobretot en els gossos, quan ixen a caçar, i és les diferències de malaltia per picor o per no picor, el que se diu el prurito. Són dues diferències fonamentals perquè les malalties que produeixen picor normalment se caracteritzen per una pell roja. El gos constantment està rascant-se, lamint-se o mossegant-se, que són els tres criteris pels quals saps que un gos se rasca. Moltes voltes, quan a la clínica ve un gos aixina i li treus uns pelets, se diu fer un tricograma i el veus al microscopi, veus perfectament com estan tallats els pèls. Només això ja és un indicatiu de picor. Una gran diferència en les patologies que pense que en els gossos de caça més importants que com són labradors o golden i normalment el propietari, el caçador en aquest cas, no li dona molta importància, són les malalties endocrines, sobretot l'hipotiroidisme. En les persones és un conegut, però en els gossos no és un procés que estigui molt reconegut, sobretot pels propietaris. Per què se caracteritza un hipotiroidisme? I això és molt important per als labradors, torno a dir, i els golden. L'hipotiroidisme se caracteritza perquè el gos està més cansat, no té l'alegria habitual que podria tindre en altres ocasions. Estan més grossos. Es comencen a perdre un poquet el pèl, dius, no estem en l'època de muda, en canvi, li està caigant el pèl. És una caiguda sense picor, això és el més important. El gos no té una clínica de prurito. I acompanyant a aquesta classificació, normalment podem trobar uns altres criteris clínics. I molt important és el síndrome de la paràlisi laríngea. Això és molt important perquè un gos que ha guanyat pes, que està menjant un poquet menys, està menys actiu i es comença a fer així com un ronquit en la gola, vigila perquè una paràlisi laríngea, com no la controles, el següent és la mort en quan estiga treballant, perquè se produeix una oclusió de la glotis, la gola se tanca, no pots respirar i ja saben tots què passa si un gos no respira o una persona no respira. També se pensa que és una malaltia de gossos majors.
I això és totalment fals. Això se té que dir, és mentira. Més del 50% dels gossos són hipotiroideos entre els 2 i els 6 anys. Sempre s'ha pensat que eren a partir dels 9, 8, no. Un gos que en 5 anys treballa un poquet així diferent a com treballava, li cau el pèl, no està per la labor de l'estat anímic com sempre, el primer que tenim que pensar és un hipotiroidisme. Si damunt això no se rasca, li cau el pèl, fa un soroll raro en la gola, ja directament teniu que anar al veterinari per a demanar la prova ixa i mirar els nivells de T4, que en definitiva és l'hipotiroidisme, i confrontar-lo amb una TSH, que diguem que és l'hormona jefa de la T4, que és la tiroxina, que és la directament s'encarrega de aprofitar el combustible del cos, que és el sucre, en definitiva, tot el metabolisme energètic. Bé, no obstant, avui ha sigut un poquet dura la història, eh? Mos has deixat encandilats. No obstant, jo vaig a dir, abans de que Àlex li comenta també una notícia i una coseta, vaig a dir el que és el telèfon d'ací, per si algun oient que ens està escoltant vol fer-li alguna pregunteta al nostre veterinari. És el 637 655 591. Repetís, el 637 655 591. Ja van. Vale, res, la pregunteta que t'ha comentat antes de començar és perquè m'ha donat la teva opinió sobre la notícia esta de trobem un tractament per a curar gossos malalts de leishmaniosis que han investigat ahí en el Severo Ochoa i tal. D'això, el plantejament que se fa és des d'un prisma, diguem, molecular. Això què vol dir? Hasta ara, el tractament de la leishmania se basa per una banda, la prevenció, tant en vacunes com els repel·lents, en pipetes, collar, en la forma que siga, en la domperidona, que s'ha demostrat que és una molècula molt efectiva, com preventiva i com a curativa, i així el que s'està fent és, des d'un aspecte genètic, modificar determinades pautes del sistema immune per a immunomodular, diria més la paraula tècnica, les defenses, el sistema immunitari, per a que siga específic per a lluitar frente a la leishmania, que és un protozoo. Un protozoo és una bactèria xicoteta, per a que m'entengueu un poquet, que té una capacitat de ficar-se dins dels glòbuls blancs, que són una de les parts de les defenses, i per ahí va fent camí a la resta del cos. Diguem que és un esquema molt senzill de l'actuació de la leishmania, però és un poquet per a que entengueu com va un poquet la malaltia. Pense que sí que és possible que tinga futur això. No tinc molta informació respecte als casos. Fica que és un 95 de casos... Sí, jo t'anava a dir que n'hi ha un dato que fica així que per el moment tractament ha suposat que un 95% dels casos... Però un 95% de casos de quants casos? És a dir, tu fas estadística, una de les característiques més importants és que tingues una mostra, una població suficient. Si tu has fet una prova en 10 gossos i 9 estan bé, molt bé. Ara quan amplies l'estudi a 1.500 ja mirarem... O a 10.000. Correcte. Ja veus com va baixant els percentatges. Jo pense que és una bona notícia, però encara és una notícia tendra com per a tirar els coets. Està massa tendra encara, sí. De fet, en quant al tema de la vacuna, que un poquet pense que el laboratori se'n va donar molta pressa en treure un poquet al mercat. Jo pense que té un bon percentatge d'efectivitat, està a vora un 80%. Pense que per a ser una vacuna d'un protozoo està molt bé. La malària és quasi germana de la leishmania i no té vacuna en humana, però bueno, ja mirarem per on va la història. Exacte. Bé, pues, cavallers, espero que s'ho hagin gravat, no?
perquè si a mi en el tema de la vela ja m'està costant molt a recordar-me dels nucs i de les cordes, en el que mos acabes de dir ja, però molt bé. I el tema de la lesmaniosis. Això és algo que és paraula rara, però mos ha donat molts anys, mos està donant manteca, i en els animalets, jolín. Encara el pitjor està per vindre. I en els gossos que tens bons, que te'ls estimes, dius, redeu, ja, mira. No, si voleu, vos comente una curiositat també de la Leishmania, i és que està totalment demostrat que la capacitat de que un gos manifieste la malaltia o no, sigui un gos ja no infectat, sinó malalt, depèn de lo que se diu el sistema immune celular. Què vol dir això? Pues unes determinades molècules, unes cèl·lules que se minxen el parasito tal qual. Pues això s'ha vist que n'hi ha certes races que tenen genèticament, que pense que va un poquet per ahí la història, un sistema immune absolutament preparat per a combatir la leishmania. Com és normalment el rater valencià, és una raça autòctona d'ací de València, i el podenco. Podenco i vicenco, n'hi ha estudis que demostren que més del 99% dels gossos podencos i vicencos no agarren leishmania. Per què? Perquè tenen la capacitat de neutralitzar la mastigote. És a dir, que pense que la línia d'estudi suposa que seleccionant determinats genes que tinguen la capacitat de bloquejar la malaltia. Després n'hi ha races amb moltíssima predisposició a patir-la, com són el pastor alemany, el boxer i les races Stafford, els Stafford Terriers. Bé, doncs en això, Pedro... Que em tiraria tot el nit parlant, però són molts temes. Si vols añadir-nos puntualitzar alguna coseta més o... Pues volia terminar el que estava comentant de la pell en una cosa, és a dir, em parla de l'hipotiroidisme, que he dit que no produeix picor, no produeix prurit, i ara volia parlar un minut del tema del picor del prurit, i és que la majoria dels gossos que se rasquen per la banda de darrere, en la pelvis, al principi de la cua, el primer que teniu que pensar és que és una dermatitis al·lèrgica a la picadura de les puces. Un gos que està rascant-se en la part de darrere, busca puces que trobaràs. I trobaràs els pelets mossegats i trencats. I trobaràs probablement que tu gos farà caques en dipilidium, que és un cuc que transmeteix la puça quan el gos se ho minxa. És a dir, un sistema perfecte de replicació. El dipilidium, que és un cuc, està dins de l'intestino de la puça. El gos se minxa la puça i en l'intestí del gos se tanca el cicle. Correcte. Fixes què coses veus, és una cosa que no m'havien sentit mai en la vida. Pues res, Pedro, crec que els nostres oients hauran pres nota, i si no l'han pres, que la prenguen, perquè no saben en quin moment tots aquests consells ens van ajudar, perquè l'estar ahí sabent-ho i estar escoltant-te com hem estat així, ens va aportar això, que quan s'estimem un animalet, si veiem algun símptoma dels que n'hi ha, puguem acudir ràpidament a persones professionals de la veterinària com tu. I molt important també, les DAPPs aquestes que he comentat, és a dir, les sensibilitats a les puces, és un dels índexs de major prurit que n'hi ha. Un gos que se rasca moltíssim, ves a buscar puces. I, molt important per a la gent que està casant així en València, o viu residís així i després se'n va a altres comunitats. Si un gos que està així en València està rascant-se molt i te'n vas a Ciutat Real o te'n vas a Toledo, estàs uns dies i el gos millora, vigila perquè el teu gos probablement tingui una al·lèrgia ambiental. I ho deixo ahí perquè ja parlaré un poquet de lo que són les al·lèrgies ambientals. Molt bé. Pues res, ahí ho tenen, els nostres consells de Pedro Suall. I res, moltes gràcies, Pedro. A vosaltres, home. I res, hasta el divendres, hasta el pròxim divendres, que te tinguem així, nous consells, i això. Molt bé, bona nit a tot el món.
Vinga, pues. Bona nit a tots. Bona nit, Àlex. Bona nit a tots i fins el pròxim divendres, així, en el diari El Caçador.